Bé, és el torn ara de la colla de casa, de la colla que avui celebra 39 anys de castells a la ciutat de Barcelona. També ho fan a Punt Pilar de 4 caminant, la colla dels castellers de Barcelona. Benvinguts i per molts anys. Bé, aquest Pilar de 4 caminant i girant que ha vingut fins aquí davant de la porta principal és el que encapçala l'actuació dels castellers de Barcelona.